Hola, jo soc un filòsof i per definició som uns mentiders, per tant tot el que diré a partir d'ara és mentida. El que farem al llarg del curs és explicar en què consisteix argumentar. Argumentar implica fer servir estratègies per convèncer l'altra persona que una cosa és correcta. Històricament, les formes d'argumentació eren l'oratòria i es feien servir també aspectes més formals. Amb el temps es poden incloure altres elements que tenen a veure amb el màrqueting, fins i tot avui dia es parla de neuromàrqueting, incloent coses més cognitives, però al capdavall sempre es parla del mateix, de com convèncer algú que una cosa és correcta. I des d'un punt de vista històric, i parcialment repassarem això, el que han fet els especialistes és mirar els mecanismes pels quals una idea sembla que és convincent i es pot transmetre a una altra persona. Perquè al capdavall els éssers humans sempre pensem que tenim una raó, el que sigui, l'entorn que sigui, els que tenen 40 anys amb els que tenen 20, els que tenen 20 amb els que tenen 14, els que són del nord, els del sud, i aleshores el que es tracta és de veure quins mecanismes s'han fet servir des de parlar des de les estructures clàssiques argumentatives antigues fins a la noció de postveritat contemporània, que dius, i això és un engany o és veritat? En qualsevol cas, el que també voldria que penséssiu és que si és veritat que tot el que he explicat és mentida o és veritat?